inauguració del Congrés de la Confederació Espanyola de Directius i Executius, que se celebra avui a Palma. Allà la ministra ha demanat un canvi de pas als empresaris per aconseguir un creixement sostenible i més solidari. És la primera vegada que se celebra aquest Congrés a les Balears. I avui capvespre, el clausura el rei Felip VI. Bon dia, el Congrés ha començat amb un minut de silenci per les 13 víctimes mortals de la torrentada en el Llevant de Mallorca. I a Sant Llorenç, l'esbocament de dues cases malmeses per la força de l'aigua s'ha hagut d'ajornar perquè s'han trobat amiant els immobles. La retirada de l'uralita de les cases, que s'ha de fer gairebé manualment i per treballadors especialitzats, en retardarà la demolició fins avui, ara baixa o demà. I escolteu ara aquestes paraules. Parla el president del Tribunal Suprem, Carlos Lesmes, sobre la polèmica sentència que donava la raó als clients en la seva petició que fossin els bancs i no els usuaris els que pagassin l'impost sobre els préstecs hipotecaris i que dies després el mateix tribunal paralitzava. Lamentablemente no lo hemos gestionado bien, se ha producido un daño, se ha producido una desconfianza en el alto, indebida en el alto tribunal, y no puedo más que sentirlo, sin ninguna duda, lo sentimos todos. Pedimos disculpas a aquellos ciudadanos que se hayan podido sentir perjudicados. Continua ingressat en pronòstic reservat l'home que hi va intentar robar una furgoneta a Eivissa. Un guàrdia civil li va disparar a l'abdomen per evitar, segons la gent, que fugís. L'home hauria amenaçat amb un ganivet els dos agents que l'intentaven controlar. També l'acusen d'apunyalar a la cara el conductor de la furgoneta. I els menorquins ja poden comprar bitllets per volar a Madrid el mes de gener i a preus més rebaixats, però la connexió amb la capital durant l'hivern torna a no estar garantida. El concurs convocat per Foment ha quedat desert perquè a l'única operadora, Air Nostrum, no li surten els números. 859 habitatges. Aquesta és la xifra de pisos desocupats a les Balears que han declarat voluntàriament 45 dels anomenats grans tenidors. La llei de l'habitatge permetrà al govern que en demani la cessió a l'IBAVI per poder destinar-los durant 3 anys al lloguer social. L'anunci s'ha fet a la reunió de la Mesa de l'Habitatge. És l'entrada de Rodrigo Rato a la presó de Soto del Real. L'exvicepresident econòmic d'Aznar ingressa al centre madrileny per complir els 4 anys i mig de presó pels quals va ser condemnat per mor de les anomenades targetes Black. A la seva entrada, Rato ha demanat perdó a la societat. Que assumo los errores que haya podido cometer. Que pido perdón a la sociedad y a aquellas personas que se hayan podido sentir decepcionadas o afectadas, y que en nombre mío y de mi familia agradezco a todos los amigos y familiares que nos han apoyado durante estos días. Muy buenos días. I avui us explicarem quin paper pot tenir un esport molt antic en la millora de la qualitat de vida de les dones afectades pel càncer de mama. El tir amb arc pot ajudar a la tonificació dels braços després de la retirada quirúrgica dels ganglis. A més, segons una arquera que ha superat la malaltia, contribueix també a millorar la circulació linfàtica. L'Hospital Mateu Urfila de Maó posarà en marxa un programa pioner en 25 dones.